Així és com han rebut a la Rosa Maria Oliu al Teatre de Sarrià. Moltes de les alumnes a les quals ensenya castellà de manera voluntària han volgut acompanyar-la al vespre en què ha rebut la Medalla de la Dona 2016, que atorga el districte de Sarrià-Sant Gervasi. Se li ha concedit pel seu compromís i dedicació a les dones immigrades a Barcelona. Una dona de Bangladesh és igual que jo, s'ha acabat. I ens hem d'entendre. I ells han de viure, els hi ha tocat viure aquí, i la societat d'aquí no sempre s'ha obert massa a la seva vinguda. I això és molt, molt trist, no?, per elles. Rosa Maria Oliu és mestra de professió. Des de ben jove ha ensenyat a llegir i escriure als nens i nenes, però des de fa 15 anys ensenya dones immigrants i des d'en fa 3 ho fa a l'Escola Diàlegs de Dona del Raval. El que a mi de sempre m'ha sobtat més és aquest interès per aprendre, aquestes ganes. I després, sobretot, l'agraïment, que això no ho he trobat mai enlloc com aquí. L'Escola Diàlegs de Dona és una entitat que té com a objectiu integrar les dones immigrants a la nostra societat. Tracto el voluntariat com si fos professió en una escola de taranos. I aquesta tasca de donar, d'empoderar aquestes dones perquè puguin ser autònomes, perquè siguin elles mateixes, perquè no estiguin aïllades, perquè no estiguin en soledat, és un exemple del que tothom hauria de seguir, començant per nosaltres, per les autoritats. La Medalla de la Dona, que enguany compleix 20 anys, és un reconeixement a una feina quotidiana, que moltes vegades és invisible, però que ajuda a millorar la societat.